El Partit Popular segueix tossut en la seva voluntat de crear normes des del govern i des del Parlament en contra del català, de la nostra llengua. Aquesta vegada ho fa a través de la modificació de la llei de funció pública, que alhora modifica 3 lleis, una de les quals és una llei general, és una llei bàsica, que va assolir un ampli consens el 1986, que és la llei de normalització lingüística. Amb aquesta modificació, el Partit Popular transforma una llei creada i destinada a la normalització lingüística en una altra norma que té com a funció gestionar 2 llengües oficials. Això sí, atorgant de facto a la que no és pròpia, és a dir, a la llengua castellana, el caràcter d'ús preferent a l'administració. És una modificació que neix des de la catalanofòbia, des del despreci i s'odi a la llengua catalana, la llengua pròpia del país, i que l'únic que aconseguirà és debilitar l'ús i el coneixement de la llengua catalana, de la llengua del país. I això jo crec que ho saben i és una mostra de que ho saben el fet de que no hagin volgut ni consultar ni demanar informes a les institucions que estan destinades a que que són la Universitat de les Illes Balears, que l'Estatut reconeix com a entitat d'assessorament en temes lingüístics, ni tampoc el Consell Social de la Llengua Catalana, el qual tampoc han constituït. La modificació de la llei conté un bon grapat d'informes, fins i tot d'impacte territorial, però curiosament no en conté cap de l'impacte que pot tenir sociolingüísticament. Per això dic que segurament sí que tenen coneixement de l'impacte negatiu que tindrà una norma d'aquest tipus damunt el coneixement i damunt l'ús de la llengua catalana. També val a dir que el Partit Popular pretén modificar el model lingüístic que jo crec que ha funcionat, de coexistència de les llengües oficials i d'atorgar el protagonisme que li toca, que és normal en qualsevol país, a la llengua pròpia, a la llengua catalana, i ho ha volgut fer per la porta de darrere, modificant una llei de funció pública en la qual hi haurà una disposició final que modifica una altra llei que és general, que és la de normalització lingüística. No ho ha volgut fer obrint un debat públic, obert, per assolir un nou consens, sinó a través d'imposar una majoria sense un debat social. I en aquest sentit aquesta norma té una característica molt pròpia del seu conseller, el senyor Gornés. Aquesta llei hauria de ser la llei Gornés, perquè només el seu nom dona a entendre que a través d'una funció pública es modifiqui una llei de normalització lingüística que alhora modifica els criteris de toponímia que permetran a Maó, on ell és regidor, canviar el criteri actual de topònim únic en català a tenir 2 versions en català i en castellà del nom de la ciutat. Tot això ve a compte de convidar la ciutadania perquè dimarts comença el tràmit parlamentari, el debat parlamentari, convidar la ciutadania a seguir aquest debat, a conèixer les postures de les diferents formacions polítiques, dels diferents grups polítics, perquè és la forma que tenim en aquest moment d'exposar, d'explicar que és una mesura en contra de la nostra llengua, i jo crec que en el debat es demostrarà que el Partit Popular no té unes raons científiques a favor de la llengua catalana, sinó que té unes opcions clarament que perjudicaran el coneixement i l'ús de la nostra llengua. Per tant, convidar a poder seguir aquest debat, a seguir-lo a través del debat, del seguiment que faran els mitjans de comunicació, però també en directe a través de la pàgina web del Parlament, i poder participar d'alguna manera en l'opinió i amb altres mesures, amb altres sistemes d'opinió, de comunicació i de debat, a participar en aquest tema que ens correspon a tots.